Has tingut mai el problema de decidir si aquest vi que tu estàs elaborant aguantarà en ampolla? Doncs nosaltres t'oferim un nou servei per mirar la longevitat en el vi en ampolla. No només va dirigit a la indústria vitivinícola, sinó també a la indústria tapera i per begudes alcohòliques. Aquest mètode funciona per mitjà d'un anàlisi ràpid de la tendència de l'evolució en el vi per la sensibilitat en l'oxigen a través d'una voltometria cíclica. Aquesta tècnica ens permet mirar la variació del potencial d'oxidació i reducció del vi. Tots aquests senyals generats ens recullen en un voltograma específic per cada mostra. A més, ens dona un índex que és fàcilment comparable. És a dir, penseu que és com fer-li una foto en l'instant d'aquest vi. Com a objectiu tenim ajudar a la presa de decisions relacionades amb l'ajustament del contingut de sulfits, la tria del tipus de tapament o l'estimació de la longevitat potencial que pot tenir aquest vi en ampolla.